com sempre, en prop de tu per a donar-vos alegria, per a contar-vos tot el que està passant en la nostra província de València, ja siga de València, de l'Horta i de la Ribera. Tenim aquest concurs en la paraula clau d'esta setmana, que és terrorífic, que teniu que seguir, continuar concursant i moltes més coses. Però en esta primera part de prop de tu el que anem a fer és a conèixer alguns dels titulars dels diaris valencians de València, de l'Horta i de la Ribera. I comencem per València. Justícia. En València Plaza, Justícia assenyala la seva exdirectora general i a una empresa per la fallada del desfibrilador. La Conselleria de Justícia va reunir aquest dimarts els mitjans de comunicació per a donar explicacions sobre el succeït amb el desfibrilador, que no va funcionar dijous passat a la Ciutat de la Justícia de València en l'assistència a un home que li va entrar un infarto i que va acabar morint. Continuem en un titular de les províncies. Denuncien la falta de seguretat als hospitals després dels últims robatoris. Sindicats i experts critiquen que apenes dos o tres vigilants s'han de supervisar cada recinte i demanen més control en la guarda de medicaments. Levante. Un bar de Tres Forques es pastura de les flames després d'un incendi intencionat. Altres dos locals de menjar d'aquest mateix barri han patit atacs i focs provocats en aquests mesos. València Plaza. D'atrapar el vot de l'esquerra a la reivindicació ideològica, debat obert en el bloc. La possible refundació del bloc estudia un sector important de la cúpula de la formació nacionalista avançada que és dilluns per València Plaça ha propiciat no poques reflexions internes dins del partit que actualment lidera Àgueda Micó com a secretària general. Les províncies. Nou mapa policial a la província de València per evitar casos de descoordinació. Torrent, Quart de Poblet, Manises i Sagunt seran demarcacions només de la Policia Nacional, mentre que la Guàrdia Civil assumeix les competències en els termes d'Aldaia i Godella al complet. Levante. I Fuset diu aquestes paraules. Per respecte a la justícia, he de mossegar-me la llengua. Aixina comença Fuset, l'edil de cultura festiva, diu després del seu processament que només pensa defensar-se i treballar. I en Ribera Televisió, en la nostra pàgina web, el titular que tenim en València és «La Universitat de València presenta l'audiovisual sobre l'Horta de València enmarcat en el programa DocuForum». Podeu conèixer més a fons aquesta notícia entrant en www.riberatelevisió.com. Ahí està la fletxeta en la pestanya de València i ahí teniu aquesta i altres notícies que també ho podeu veure en el Facebook de Ribera Televisió i en el canal de YouTube. Dit això, ens anem ara a conèixer titulars de l'Horta. Les províncies. Paterna ratifica les al·legacions que va presentar contra l'ampliació del bypass. El consistori és l'únic que manté la seva oposició al projecte pels efectes negatius per al municipi. Levante. La Canyada reelegeix a José Carot de president en una polèmica junta. La votació per a constituir l'òrgan va ser d'empat a 7 i va tirar avant per una interpretació de reglament. Horta Notícies. El Partit Popular de la Ciutat de València aprova el comitè de campanya per a les eleccions generals. Levante. Manises convoca una marxa per a la retallada en pediatria. El consistori se suma a la concentració del moviment associatiu del pròxim dimarts. Les províncies. Albal obrirà el centre de dia amb 30 places per a persones amb diversitat funcional. Horta Notícies. L'Ajuntament de Paiporta reparteix 170.000 tovallons amb missatges per la igualtat i contra la violència masclista. La regidoria d'Igualtat de l'Ajuntament de Paiporta repartís 170.000 tovallons amb missatges per la igualtat i de lluita contra la violència masclista a uns 80 bars, restaurants i cafeteries de la localitat. La campanya té com a objectiu conscienciar sobre la necessitat de combatre conjuntament la desigualtat com a arrel de problemes com la violència masclista o la discriminació per motiu de gènere. I ens n'anem a la nostra pàgina web, en aquest cas en l'Horta. L'Ajuntament de Paiporta gasta prop de 200.000 euros en la reforma de la llar del jubilat.
I per a conèixer-ho més a fons, sabeu que teniu que entrar en www.riberatelevisió.com en la pestanya de l'Horta i ahí teniu les poblacions de Horta Nord i Horta Sud per a conèixer més a fons qualsevol notícia de la vostra població, també a través del nostre Facebook de Ribera Televisió i del nostre canal de YouTube. Passem ara a conèixer titulars de la Ribera. Levante. El Festival de Curts de Cullera premia la direcció de Julio Més. Sabates de Taló Cubà aconsegueix 3 dels guardons d'un certamen amb 6 obres preseleccionades per als Goya i és baix la direcció de Julio Más. Les províncies. El Consell Rector de la Cooperativa del Ginet es defensa i acusa l'expresident. Passem ara a un dels titulars de Levante. La campanya de l'oliva augura un augment de la producció d'almenys el 30%. L'Almàssera de Turí superarà els 2 milions de quilos enfront dels 750.000 de la temporada anterior. Enguany ha plogut en moments clau. Ribera Express. El salari mitjà dels valencians creix un 0,4% per davall del nacional. I d'ací passem ara a un dels titulars del 6-doble. Benifaió tanca els actes contra el càncer amb un concert solidari amb el pianista Antonio Fontales el dissabte 26 d'octubre en el Consell Agrari. Ribera Express. Encarna Fernández participa en les 100 milles de la Vall del Xenal. I passem ara a la nostra pàgina web, a Ribera Televisió. Arranca la Setmana del Major en Almussafes amb una exhibició de ball i un bon berenar. Per a conèixer més a fons aquesta notícia heu d'entrar en www.riberatelevisió.com. En aquest cas anar a la pestanya de Ribera, de la Ribera, i ahí teniu les poblacions de la Ribera Alta i la Ribera Baixa i també a través del nostre Facebook de Ribera Televisió i el nostre canal de YouTube. Dit això, tenim els titulars i aquest repàs pels titulars d'avui, de València, de l'Horta i de la Ribera. Però ara ens anem a la segona part després de la publicitat perquè tenim el concurs per a sopar el dia de Halloween en el restaurant Dietrich i teniu que continuar ahir perquè tenim un possible guanyador que el traguem de la setmana passada, però és que aquesta setmana teniu que continuar i la paraula és terrorífic. Heu d'anar corrent al Facebook de Ribera Televisió i comentar la paraula clau, que és terrorífic, posar el vostre nom, el vostre cognom i d'on sou, perquè el dilluns que ve tornem a fer un sorteig i així hi ha l'altra setmana igual i d'aixòs tres, doncs un guanyarà, anem fent tria i anirà a aquest sopar, a aquest concurs, en companyia de qui vulga, de forma gratuïta. Tindrem també de tot connexions en directe, reportatges, entrevistes, tot així en la segona part de prop de tu. Però ara és moment de fer un repàs pels escaparates de Ribera Televisió i tornem de seguida.